Des del Fòrum 2004, envoltat de diputats, anirem de segar a batre. Ja estem ben sodomitzats. Del Fòrum a l'any del llibre, sense trànsits ni descans, això té massa calibre, no ens ho havien dit abans. Camions de vaselina copen el pont de Marina, que no en té la Marta Cid ni per començar amb el dit. Qui llegeix? Amb quin Nadal treu a passejar el pardal? Per Lluir, en Duran i Lleida, no en té prou ni amb la Neida. Després de França, en Carot no deixa anar el mamellot. Coita, callat a Montilla, com li fot a la conquilla. Entestat en Joan Saura a treure aigua del Ridaura, per compensar en Bargalló es fot a dins el colló. Com que la Marina geli més ens val que ens a la peli, que sigui la Montsetura que ens pren la temperatura. Ja sembrats els vents, en Mas guarda el guany dins del cabàs, compartida sort, també amb la brama d'en Piquer. Per l'ordre de l'Estimball, ni Moscatell ni Cascall, un martell en Maragall, en Borrell ni un borrall. Entre faig, entre palmeres de fagetes i figueres, despenjada la miera es vens el crit, que no t'enteres.